Imagineu, per exemple, que a les 3 de la matinada una persona sorda no es troba bé o té un accident de cotxe. No hi ha manera impossible de poder-ho fer. A més, les persones sordes també podran alertar al 112 si veuen situacions d'emergència al seu entorn. L'aplicació és gratuïta. S'apadrinen nens, projectes d'investigació i ara també...